centre fluvial i recuperem una de les coses que són simbòliques del nostre territori, que és tot el que és l'àmbit del turisme esportiu, de l'esport, no? De la gent també que viu aquí i que gaudix de l'esport en la cursa del pont. Des de l'any 2018 que no celebràvem la cursa del pont, degut a tota la crisi sanitària, degut a tota la pandèmia, i avui podem veure un espai fluvial, un parc fluvial ple de gent que recorrerà part dels carrers de Deltebre, part dels carrers de Sant Jaume d'Enveja, en una cursa que discorre pels dos municipis i que en més de 200 atletes competidors avui mos ompli altra vegada de punt d'injecció a tot el que seran les activitats que anirem engegant durant aquest any 2022, unes activitats que han de recuperar la normalitat post-Covid i que les hem de fer de la mà d'aquelles persones, d'aquella gent que dia a dia treballen en l'esforç enfocat al nostre municipi, el nostre delta, arreu, en tot el que és l'àmbit del turisme i de l'esport. I aquí jo voldria donar moltíssimes i moltíssimes gràcies a Albert Bertomeu Castanyo, en este cas el gerent de l'empresa Idíl·lic, una empresa nova, una empresa jove, que té ganes d'impulsar tot el que és el turisme esportiu al nostre municipi, també tot el que és l'orgull, no, de poble, l'orgull de delta, i que, per tant, en empresaris joves, en emprenedors joves com Albert, Deltebre i el delta podrà tindre un punt de plataforma, un punt de projecció a tot el que és l'àmbit de les activitats que des de l'Ajuntament de Deltebre li donem ple suport i tots els patrocinis necessaris i col·laboració necessària. Per tant, agrair a Idíl·lic, a l'empresa Idíl·lic, aquesta recuperació de la cursa del pont, i agrair també a tots els atletes que avui donen llum i donen força a un turisme esportiu i a un esport al Delta, a Deltebre, a Sant Jaume, en tota la força i tota la projecció. Recuperar la cursa del pont, com comentava abans Lluís, i bé, agraïdíssims a la gran participació d'esportistes, en més de 200, entre les 5 quilòmetres, 10 quilòmetres i la marxa caminant, i a més de la grandíssima participació, que no l'esperàvem, de la cursa Kids, on hi ha hagut 80 participants, i estem molt, molt agraïts des de l'organització en aquesta gran participació. I simplement donar les gràcies a tot el públic assistent, a l'Ajuntament del Deltebre, a l'Ajuntament de Sant Jaume i a tota la resta de col·laboradors i patrocinadors per fer-ho possible. Bones, el dia acompanyat, el públic ha animat i bé, el circuit era bastant pla, que convidava a córrer ràpid, i la veritat és que molt bé de poder disfrutar en tots vosaltres esta matina atlètica. Bé, la lesió sembla que ja està superada, ja estic encadenant bons entrenaments i tot i encara no està la meva millor versió, poc a poc he anat treballant i aconseguir arribar als objectius que vindran. Res, que disfruten del que faiguen, que busquen objectius i que es deixin assessorar i que a poc a poc vagin millorant en calma i disfrutant, sobretot disfrutant del que fan.
era un circuit nou en comparació dels altres anys i córrer per la vora del riu i del Tebre dins de Sant Jaume, pues, com sempre córrer pel Delta, pues, és una passada. Bueno, no m'ho he plantejat, simplement he intentat fer el màxim que podia. Sí que és veritat que el pont, pues, has de treure una mica més de força, però molt bé. Molt bueno, bé. Els entrenaments intento, pues, 2-3 vegades a la setmana en funció de lo que la faena me permet. I esta setmana, pues, he sortit dos vegades i molt bé. La clau és la constància i la disciplina i no parar i a poc anar fent. I avui hem acabat i de fet l'objectiu d'enguany era acabar totes les curses. Ja hi havia el finisher, que és l'objectiu que teníem, i bueno, i l'any que ve suposo que objectius bastant més grans i intentarem que ja pugui disfrutar de l'esport, que també tenen tot el dret del món. Estic de voluntari en la Fundació Tutelar de les Terres de l'Ebre i estic de voluntari al centre La Duna. I intentem, pues, intentar la inclusió de gent com Xavier al tema de l'esport, que al final és un món bastant tancat pel punt de vista que ho veig. I intentem, pues, això, que puguin disfrutar del que és esport, del que és ficar-se un dorsal i poder disfrutar una mica del que és tot. No, en ell és la segona vegada i després vaig fer en dos nois també, el 2017-2018 també vaig fer la runa de sèries també.